Avui, dia 3 de febrer, el Val estaria ple d'activitats durant tot el dia per tal de celebrar Sant Blai. Un any menys, malgrat la pandèmia, n'hi ha aquestes restriccions que han fet reduir tots els actes. Estem amb Ramon Maria, alcalde del Val. Alcalde, no n'hi ha moltes activitats, però se respecta aquesta missa, no? Efectivament, nosaltres hem llevat totes les activitats com a conseqüència de la taxa d'incidència, però el que hem respectat ha sigut els actes litúrgics i la mascleta d'avui, per almenys que se nota que avui és el dia del patró del Val i que fem un poquet de festa. A mi el que m'agradaria és que l'any que ve ja poguem fer-ho tot, perquè és molt trist que vinguen les festes que no se puguen realitzar. La veritat és que n'hi ha gent que ho entén i, com sempre, n'hi ha gent que no ho entén. Però el que sí que n'hi ha que dir és que els que estem al front de l'Ajuntament tenim unes responsabilitats que potser no són ben enteses per tot el món. I per això, en àrees d'aquesta responsabilitat, és per la que hem limitat els actes. T'acompanya Sergi Burguet, que és un braç dret d'esta festa. Sergi, un dia bonico però complicat, no? Sí, és un dia bonico perquè, com bé estàvem parlant, és un dia un festiu en el poble, la festivitat del patró del Val, i com bé ha dit l'alcalde, ens agradaria celebrar-lo com toca en tot el programa de festes que hem tingut sempre, però per les circumstàncies que tenim de la incidència i tot, no han pogut fer-ho tot. Però bé, jo crec que els albalencs ho comprenen i avui, per almenys la missa i el que és la mascleta, podem fer-ho, i poquet a poquet anirem tirant avant i si podem aplaçar alguna festivitat que avui teníem que fer-la, ho farem. De moment ja em mires cap a les falles, que estan ja en menys d'un mes. Clar, sí, ara ja tenim el cap en les falles, o sigui que en 3 setmanes, en 30 dies comencem ja la crida, comencen les mascletades i de moment anem a celebrar-ho tot en normalitat fins que arribi el moment. Una volta arribi el moment ens ajuntarem, farem una taula de protocol de seguretat per a veure com està la incidència i com va sorgint tot, i jo espero i crec que puguem fer-ho amb un poc més en la nova normalitat que se diu i poder celebrar-ho, que ja crec que ja ens toca a tots els fallers i falleres. Molt bé, moltíssimes gràcies als dos. El Val, que celebra Sant Blai amb esta missa en la tradicional ermita de Santa Anna i una mascleta per finalitzar.